Hola, bon dia a totes i a tots. Em dic Sebastià Massaguer, soc graduat en Arquitectura Tècnica i en aquest moment soc el director de Bombers de Barcelona. Ens podries explicar breument en què consisteix la teva tasca com a director? La tasca de director principalment és la d'un gestor, la de gestionar les tres divisions, que són la de protecció civil, que és la planificació, la de prevenció, que és la d'informar expedients, per simplificar-ho i molt associat a l'àmbit del codi tècnic, i l'operativa, que és la part reactiva del cos de bombers, que és la resposta a les emergències de la ciutat. Imagino que les feines vinculades al teu càrrec requereixen de coneixements i d'habilitats molt variades. Tu ets arquitecte tècnic. Creus que aquesta titulació t'ha format adequadament? Per descomptat, la carrera d'arquitectura tècnica m'ha portat molts coneixements al llarg de la meva carrera professional. És una titulació molt completa i versàtil i que forma per desenvolupar tasques molt diverses. De fet, la pròpia carrera també té una component de factor humà, de treball en equip, has de gestionar tant a l'obra com a l'oficina tècnica i una cosa que és important també destacar, tot el tema de la prevenció de riscos, en aquest cas a l'obra, però també a la societat en general. Bé, nosaltres estem fent aquesta vacunació en plena emergència sanitària. Nosaltres estem confinats a casa, però sabem que les emergències per incendis o per accidents no s'aturen i que, per tant, vosaltres esteu plenament actius. Hi ha alguna cosa que ens vulguis dir? Algun consell? Alguna petició? Sí, és molt important reiterar el que s'està dient, el queda't a casa. La gent s'ha de quedar a casa, és la millor manera d'ajudar i en aquest aspecte també volem que un cop a casa o a la comunitat extremin sobretot la prudència i adoptin totes les mesures de prevenció en les activitats que desenvolupin. El per què? Doncs per no estressar els serveis, especialment els de salut, els que realment els vull fer un reconeixement per la feina que estan fent en aquests moments i posar èmfasis també al que comentàvem, vull dir, no estressar en els serveis vol dir quedar-se a casa, cuidar-se i per endavant aquest agraïment per aquesta feina que segur tothom farà. Moltes gràcies per dedicar-nos el teu temps en aquest moment tan excepcional i tan complicat. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.